Bueno, us volia presentar una mica la taula abans de començar i la taula que parlarem és que hem d'entendre que el Fullà i el Ser Marica és molt diferent el 2024 que fa 20 anys o fa 30 anys. O sigui, el 2024 és totalment diferent al que es va veure en 1980, per exemple. Això ve donat per una sèrie de polítiques, per una sèrie de comunitat que hi ha hagut des de fa 30 anys. Pot ser des del tractament i la prevenció, el que l'indetectable és igual intransmissible, el que ara mateix tinguem la PrEP, el que s'estigui pensant en diferents protocols la doxiPrEP, però no només això, hi ha hagut diferents serveis que van implementar la prova ràpida de VIH, la prova ràpida de sífilis i d'hepatitis a les entitats comunitàries i també ho hem vist a les farmàcies, això, a nivell català, però també ha estat a nivell espanyol. Hi va haver el programa PICS, també, que és el programa d'intercanvi de xeringues, que això ha ajudat també a la reducció del VIH i de l'hepatitis dintre de la nostra comunitat, i amb les ITS, el fet de que potser, i ja ho parlarem, hi hagi menys estigma o més llocs on poder fer la prova, ha fet que la comunitat treballi i tingui una sexualitat diferent. Han canviat llavors els models sexoafectius, és una de les coses que volem parlar ara, si des de fa 30 anys fins ara aquesta és la realitat, i el que sí que està clar, com s'ha parlat a la taula anterior, és que el model de consum de drogues i l'ús sexualitat d'aquestes drogues és diferent de fa 30 anys al que és ara, i això té una repercussió en la nostra vida com a mariques. Alhora, com també s'ha dit, el gènere, alhora les desigualtats tant de gènere, de classe i d'origen tenen un marcat impacte en l'accés a la salut sexual aquí a Catalunya. I llavors per això proposem un espai de debat amb activistes i expertes per pensar totes plegades sobre com ens relacionem els mariques amb les ITS, els estigmes associats i el rol que hauríem de tenir les institucions i com a comunitat marica en totes aquestes coses. Per això tenim a la taula el Jorge García, que és una persona no binària marica que treballa com a metge al servei d'ITS de Vall d'Hebron, o el que també coneixeu com a Drassanes, el Jorge Lucero, que és del col·lectiu Morenado, Morenada Perifèrica, farmacèutica i psicòloga i té un màster en estudis postcoloniales, i el Pablo Castaño, periodista i professor de Ciències Polítiques i membre d'Atzagaia. Jo estaré moderant la taula com a membre d'Atzagaia i com abans ha passat tindrem una persona d'Atzagaia que aquí és el Pablo que dirà el posicionament que hem estat treballant com a assemblea i hem estat debatent. Així, primer de tot parlarem sobre les ITS aquí a Catalunya. Us vull fer un petit repàs del que actualment diu l'últim informe de les ITS i a partir d'aquí jo només diré números, ¿vale? Epidemiologia, us dic els números i després els intentem contextualitzar dintre de la nostra situació, ja sigui a Barcelona o a la resta d'Europa, Catalunya i al món. Per a això tinc una xuleta. Hi ha hagut una pujada d'ITS generalitzada a Catalunya en els últims anys. Vale? Això és no som especials, vale? no us ho penseu. Vull dir, això passa a l'estat espanyol, però també ha passat a la resta d'Europa. Hi ha hagut, si mirem les dades, una pujada entre el 32% i entre el 32-35% des de l'any 2010 fins al 2022. Sense mirar les dades del 2020, perquè com sempre la Covid pues, bueno, nos hace balancear unos balanceos un poco raros. I llavors, si mirem exactament l'informe d'ITS de Catalunya del 2022 en relació a la clamídia, la gonorrea, l'infoglanuloma i altres ITS, però aquestes són les més concretes, veiem que el 40% d'aquestes ITS les tenen dones i el 60% restant els tenen homes. I d'aquests, la gran majoria són gais bisexuals i altres homes que tenen sexe amb homes. Llavors, això està clar que és bueno, doncs, guys and girls, no? Vull dir, això és nostre, però hi ha una cosa de les nostres dades que és problemàtica, que això ho podem relacionar amb les persones cis, però les notificacions actuals no tenen presents les persones trans. Vale? I això en un futur s'està treballant perquè canviï aquí a Catalunya, però ara mateix això no està passant. Per tant, aquí ja tenim un biaix de com aquestes dades s'agafen o no s'agafen.
Llavors, de les dades en què tenim la nacionalitat d'aquestes persones, el 70% d'aquestes són nascudes a Espanya i el 30% són de fora de l'Estat. I la gran majoria d'aquestes persones, d'aquest 30%, són llatinoamericanes. Vale? Llavors, amb el tema de l'edat, hem de tenir present que el 25% de les ITS actualment, el 35% de les ITS d'aquí de Catalunya que acabo de dir, el tenen persones menors de 25 anys. Sobretot noies i i ens podem enfocar a temes de clamídia. I si valorem a part el VIH, així que sí que hi ha hagut una baixada amb les dades de VIH, exceptuant que en l'últim any hi ha hagut un petit pic. Però això, aquesta lectura ho hauríem de fer més endavant. En el 2022 va haver 460 casos nous de VIH, dels quals el 60% d'aquests casos eren persones migrants. Tenint en compte que la població de Catalunya de migrants és un 17%, bueno, és algo que hauríem de valorar. Llavors, després de dir-vos aquestes dades, comencem amb la taula i començarem parlant amb el Jorge García. Us parlaré de García i de Lucero perquè els dos es diuen Jorge i si no és molt difícil. Llavors, començarà parlant García sobre les dades d'aquí de Catalunya, com aquestes dades ens estan afectant a Barcelona i què és el que està dient actualment la premsa de tot això. Hola, vale. Pues moltes gràcies per convidar-me. Bueno, parlar de les dades ja has parlat tu, o sigui, són les que hi ha, no? Si hi ha un augment generalitzat d'infeccions, el problema jo crec que és com marguem aquest augment i amb quin discurs ho fem. I jo crec que és el que farem en tota la taula, és veure des de quins discursos estan manegant aquestes dades i com podem a la millor resignificar, no? aquests números. Sí que és veritat que, i ara ho parlarà molt més Jorge, que si mireu premsa i posarem algunes dades de títols i de titulars, veiem sempre que és un augment desmesurat, que és un augment exacerbat, sempre se va a aquest tipus de missatge, no? En el que sempre es fa una mica més de por o de perill. No? Jo sempre, per desgràcia, m'ha tocat del Vall d'Hebron ser el responsable de premsa. A mi sempre que volem fer alguna notícia d'aquestes, me toca a mi l'entrevista. I sempre dic el mateix, però mai ho escriuen. I és que on no n'hi ha ITS és en països com a Iran, per exemple. Pues no n'hi ha ITS, per què? Perquè no n'hi ha llibertat sexual. Llavors, què són les ITS? No? Un efecte, pues, al millor no desitjat, de tenir una major llibertat sexual i de poder gaudir del sexe d'una manera molt diferent, no? A països molt repressius. Per què tenim aquestes ITS? Tenim aquestes ITS perquè podem tenir més parelles. I llavors, com resignifiquem això? Pues a la millor tenir més ITS o tenir dades ITS és un efecte o un indicador subseqüent, secundari, de pues, tenir un benestar social, majors drets o majors llibertats. No? I és com hauríem de pensar en resignificar això. Sí que és veritat que, per exemple, avui, que ha estat molt interessant tot el dia, han sortit coses com l'Mpox com a factor estigmatitzant, avançar el cruising que les ITS eren, no? Que provocaven una malaltia social, s'ha dit, no? O sigui, que tenim massa interioritzat aquest missatge entorn a unes infeccions que per altres, per exemple, no tenim. O sigui, qualsevol s'ha refredat una gastroenteritis i no passa res. No? Pues en aquesta, ara analitzarem ben per què, no? Entre els quatre, per què passa això. Vale. Et passaré directament el micro a tu, Pablo, i acabem amb tu perquè puguis posar les diapositives i després mirarem què diu. Vale. Se sent bé al fons? Sí. Vale. Bueno, jo només dir abans de començar que no sóc cap expert en ITS, les expertes són elles, jo sóc usuari d'ITS com molts de vosaltres, però més enllà d'això parlo molt com a activista de Xagaia i també a partir d'una reflexió que hem fet col·lectivament, que una mica la idea d'aquesta taula també era com reproduir aquesta reflexió que vam fer a Xagaia sent poquets amb un grup més gran de gent. No? Llavors també la idea és que no parlem tant nosaltres sinó que vosaltres participeu també. Llavors només afegir una cosa al que ha explicat l'Héctor, que és que és veritat, com en parlarem després, que a Catalunya han sigut pioners en moltes coses, sobre ITS és com el subministrament de la PrEP, també una perspectiva no estigmatitzadora en gran mesura en serveis d'atenció, com per exemple on treballar Jorge. Vull dir, que hi ha coses que s'han fet bé,
però també tenim unes dades que mostren unes desigualtats molt clares en l'accés a serveis de prevenció i de tractaments d'ITS. Llavors alguna cosa no s'està fent bé. I a vegades quan sents parlar a portaveus d'administracions són molt autocomplaents, no? Recorden molt que van ser els primers en fer la PrEP, etc, etc, i això pot ser veritat, però mai és culpa dels col·lectius que hi hagi una desigualtat, sempre és culpa de que les administracions no estan fent tot el que haurien de fer, no? Llavors, en sentit del que ha dit l'Hèctor, sabem que les persones que es dediquen al treball sexual tenen més ITS, les persones que consumeixen drogues també, les persones migrants també, com mostren les dades que ha dit l'Hèctor. Hi havia també el tema, bueno, hi ha el tema de les persones trans, que és quasi encara més greu, perquè com explicava l'Hèctor, no estan ni tan sols desglosades les dades, llavors no hi ha dades fiables de la incidència de diverses ITS de la població trans i això dificulta molt fer polítiques específiques per a aquest col·lectiu. En fi, hi ha unes desigualtats que en part segurament són un reflex de desigualtats més estructurals que hi ha a la societat, però també mostren les limitacions de l'acció de les administracions en relació a les ITS, no? Llavors, bueno, en parlarem després de les demandes a l'administració i de més, però bueno, una primera reflexió seria que com a mariques o persones LGBTI haurien de fer-nos nostra aquesta reivindicació de que es facin polítiques per superar de manera efectiva aquestes desigualtats, no? Perquè qualsevol pot anar a drassanes, sí, però no tothom sap que existeix drassanes, per posar un exemple. En fi, hi ha limitacions en aquest sentit. També en relació a les desigualtats i al tema de les polítiques públiques, que parlarem després sobre ITS, també hem de tenir en compte que hi ha polítiques que en teoria, en principi, no tenen a veure específicament amb això, no són polítiques sanitàries, però que afecten a l'accés efectiu a la prevenció o als tractaments. Exemple d'això, no sé si sabeu que fa poc a Barcelona l'Ajuntament, el govern de Jaume Collboni, ha limitat aquesta cosa que existia, que era l'empadronament de persones sense papers a altres domicilis, per exemple, d'associacions, no? I això permetia que aquesta gent tingués accés a tots els drets, com el dret a la salut, com el dret a anar als serveis de prevenció d'ITS. Llavors, aquesta política de desempadronament, que en principi no té res a veure amb els ITS, de fet resulta ser una política objectivament racista que dificulta l'accés de molta gent a aquests serveis que se suposa que són universals. Llavors, en aquest sentit és important tenir en compte que no només les polítiques de salut són polítiques de salut, no? Això és només un exemple. I bueno, està evidentment tot el tema del discurs del pànic, etcètera, etcètera, és a dir, com es parla d'això, però bueno, això ho deixo a Lucero, que sap molt més que jo d'això. Buenas tardes. Hola, cariño, ¿puedes poner la lámina, por favor? La siguiente, si eres tan amable. Sí, no, aquí estoy bien, gracias. Ocurre que alrededor de las ITS, sea cual sea, desde llevamos ya 3-4 décadas, en el que alrededor de las infecciones se ha enarbolado, se ha producido un pánico sexual en el cual se activan políticas públicas. Entonces hay un grupo poblacional que generalmente mantiene el poder y que en este caso ha tenido ha revivido fuertemente en los últimos años con el movimiento conservador, no solo aquí en España, sino que también en muchos otros lugares, y que de alguna manera ha usado las ITS para discriminar y para hacer políticas públicas en las cuales se puedan someter los cuerpos de algunas personas. Las personas que traje este anuncio del año 1983 aquí en España, que dice el SIDA, el misterioso síndrome de las 4 H's. Así, desde aquí en Europa y en Estados Unidos principalmente, se usó una infección para producir políticas públicas y discriminar a ciertos cuerpos. Estos cuerpos de las 4 H's son los cuerpos homosexuales, el cuerpo hemofílico, el cuerpo que usaba heroína y el cuerpo haitiano. Suave. Y en estos últimos años ha habido el conservadurismo ha resurgido y ha tomado todos los discursos y ha producido este pánico escénico que, si bien al parecer
lo que hace es producir miedo en las personas. Lo principal también es que moviliza a los políticos para producir leyes que de alguna manera nos discriminen. La siguiente, por favor. Este titular es de hace un año, dos años, y se dice el chemsex, el posible origen de la viruela del mono. No es verdad, fue el orgullo de Maspalomas, ¿no? Bueno, independiente de eso, aquí vemos la imagen de un cuerpo negro que está infectado. Entonces, quiero decir que este pánico escénico no está solamente imbuido por las infecciones, que es lo que de alguna manera se supone que ocurre, sino que hay un racismo que siempre ha acompañado a este pánico moral y pánico sexual desde la década de los 80. Y que es nosotros como comunidad o como cuerpos no heterosexuales tenemos que trabajar. La próxima. Traje esta imagen porque en la anterior lo que ocurría era que el problema era que los hombres homosexuales se exponían al riesgo, ¿no? Entonces pasa que en ese mismo periódico, que es La Marca, en la página siguiente se fomentaba y se valorizaba como otros cuerpos no homosexuales, blancos, se sometían al riesgo y de alguna manera ejercían una masculinidad que era valorizada. La siguiente. Y para terminar esta primera aportación, resulta que le leí el diario El País de 1983. Y ocurre, aquí no se alcanza bien, no se alcanza a ver bien la imagen, pero esta es la imagen de un periódico en Chile, el lugar donde yo nací, y en 1983 nosotras en Chile estábamos en otro rollo. Entonces, de alguna manera, esto que se cuenta desde Europa y desde Estados Unidos como pánico de la enfermedad y como que nosotras, todas las cuerpas que no somos heterosexuales, hemos estado afectados, no sé qué, no es una verdad que es parcial. Porque hay otras verdades y que en los 1980 hay otros cuerpos también y que estábamos también en otros rollos. Gracias. Podríem dir llavors que el sistema sexe-gènere li ha anat de conya, no?, aquestes infeccions, per a significar el que és la bona persona que practica sexe, no?, quines són les persones que tenen valor i quines aquelles podem discriminar i reforçar aquesta discriminació a través d'això, no?, de les infeccions. És això. Dime en castellano, por favor. Que les han venido de conya estas ITS per a reforçar el sistema sexo-gènere y decir qué personas son de valor y cuáles no discriminamos, así en resumen. Sí, eso es muy interesante porque de alguna manera los discursos de pánico sexual, pánico moral que inundan la medicina del mundo desde donde yo vengo, ¿no?, la ciencia, los medios de comunicación y los políticos de alguna manera usan herramientas para producir miedo en la población para que apoyen ciertas prácticas sexuales y ciertas conductas también en la calle y que sean valoradas positivamente y otras no. Entonces aquellas que no sean valoradas negativamente tienen el respaldo del discurso de la salud y de los medios de comunicación para producir un control y modulación sobre nosotros. Segundo, dejaremos un momento para el público justo antes del anterior, así que me va perfecto, tendrás el primer turno. Espera, que tengo el boli. Abans de començar amb el torn del públic que farem ara i després seguirem amb el següent bloc, una de les coses que se m'ha oblidat a dir és que hi havia una quarta persona que seria ponent, que és la Belguete, no ha pogut venir perquè està malalt, però segur que hagués sigut fantàstic perquè l'any passat va estar aquí
i que, bueno, que esperem que es recuperi i ja el tindrem. Per, és un altre recurs que tinc per la següent xerrada, segur. Una de les coses que també us volia preguntar i després li donaré torn al públic és el fet de que a tu, García, amb les dades, una de les coses que a vegades no entenem és per què les mariques tenen més ITS, vull dir, per què això passa i con el resto de la població potser no. I a ti, Lucero, una de les coses que m'ha sorprendit és el fet de que em posis les diapositives m'han encantat, però les he vist que tenien com de muchos años y muchas franjas diferentes. Entonces, ¿el discurso de la prensa no ha evolucionado? ¿Es el mismo discurso desde hace 30 años que ahora? Perquè tenim més ITS, no? Bueno, hi ha un concepte en epidemiologia que es diu sindèmia, que, bueno, per explicar-lo una mica és, penseu, jo sempre faig com una mica d'exemple que és en transmissió. Si penseu en un corral d'ovelles, vale? Molt, molt, molt gran, i que les ovelles es contacten una amb dos, una amb tres com a molt, en espais així com aïllats, dintre d'un espai molt gran, la transmissió d'ITS és molt curta, s'acaba ràpid. Això, aquest corral seria la cis-heterosexualitat, vale? Una població general molt gran. Anem a la població gay i estem parlant d'un corralet petit, que no seria ni el 5% de la població, que ha estat discriminada i per tant ha estat molt connectada perquè ha fet comunitat i està com molt apretadeta i a més té moltes relacions perquè no som producte ni víctimes del cis heteropatriarcal un cop hem assumit que no, que no vam nosaltres. O sigui, ja ens ha fet bastant mal durant l'adolescència i durant el nostre desenvolupament com per a després fer-li cas i casar-nos, tenir fills, no sé què, no. Fem la nostra i decidim altres conductes, altres cultures. I d'aquesta manera, pues, és veritat que en la població gay n'hi ha més relacions sexuals, n'hi ha més parelles i ens relacionem d'una altra manera, però també que el corral és més petit. A més, un altre factor que influeix molt, que la gent se sorprèn molt sempre, a mi en la consulta encara se'm sorprenen, ah, però tinc gonorrea, però si jo no noto res. No, no, si és que la majoria de les ITS no es nota res, o sigui, el 90% de la gonorrea i la clamídia són asimptomàtiques. I tenim algo que es diuen reservoris, que són, pues, zones com la gola o el cul, que moltes vegades no notem res. Llavors una persona asimptomàtica pot anar transmetent, no, a diferents persones i poques fan símptomes. Si això fos simptomàtic sempre, de seguida ens adonaríem, posaríem tractament i no hi hauria un tall ahí de transmissió. No? Llavors jo crec que aquests dos factors són els que més influeixen en això. ¿Quiere hablar, Uga? ¿Cómo? Acaba tú y luego ya. No, pero corto o largo. No, es igual, acaba, sí. Bueno, solo para responder lo que me decías respecto a esta cosa de la temporalidad. Claro, uno podría decir que los 80 en Estados Unidos y en Europa se enarbola este discurso de pánico sexual a partir del virus del VIH y lo que ha significado y todo. Y, digamos, de alguna manera, se supone, yo no lo tengo muy claro, pero con el advenimiento de los antirretrovirales y todo esto que como que ya sabemos, de alguna manera ese discurso cambió, supuestamente. Y con este resurgimiento conservador, porque tiene que ver con esto, ¿no? Con que de alguna manera lo conservador, algunos grupos, no quiero decir religioso, pero tal vez sí, ha habido un... Y además con que de alguna manera los medios de comunicación también han pasado a manos de la gente conservadora. O sea, casi todos los medios de comunicación pertenecen a gente que es conservadora. Entonces, si bien se supone que aparece en los 80s en Europa y en Estados Unidos, hay un resurgimiento desde hace una década, algo así. Eso quería decir yo. No, només abans de... Vull dir, jo crec que en relació a l'estigma és interessant el que ha explicat el Jorge perquè es veu com ha anat evolucionant però no ha desaparegut, no? I si l'origen de l'estigma és sobretot aquesta època, no?, de la pandèmia de la sida i demés, clar, després apareix la PrEP, llavors això canvia també i després jo crec que va ser interessant el tema de la comparació entre la verola del mico
i el Covid. És a dir, tens dues pandèmies o epidèmies, no sé fins a on arriba cadascuna, una que afecta la població en general i l'altra que afecta molt més a un col·lectiu en concret. I el tractament mediàtic d'una i d'altra és absolutament oposat. De fet, si recordeu al principi del Covid, sí que va haver-hi una certa culpabilització. No? Recordo l'enterrament aquell a Zaragoza, que llavors era culpa dels que van anar a l'enterrament perquè es van contagiar i van ser els primers que ho van portar a Espanya, després era culpa dels italians de Barcelona, vull dir, aquestes coses, però clar, això va durar poc perquè en 15 dies es contagiava tothom a tot arreu, llavors no li podies fotre la culpa a ningú. Que és segurament el que hauria passat en la Veró del Mico si s'hagués estès a tothom, però com que es va quedar bastant circunscrita a la comunitat marica sobretot, tot i que no només, va ressorgir això que ha explicat el Jorge Lucero, no? Com a aquest estigma, aquest puritanisme, aquesta posició antisexa, no? Que era com el Covid t'ho agafes perquè està tot arreu i no hi ha res a fer. La Veró del Mico te l'agafes perquè ets un viciós i estàs tot el dia follant i llavors te l'agafes per això. És com molt diferent. Llavors per mi és com molt interessant veure que aquest estigma no és igual de brutal, de descarat que als anys 80, però està molt viu i també per mi és com molt interessant, i ja em callo amb això, veure com ho vivim nosaltres, no? Perquè com vam fer justament aquest debat dins de Txagaia va ser interessant perquè molta gent explicava coses diverses, no? De, bueno, jo no m'atreveixo a explicar-li als meus amics heteros que estic en PrEP perquè com explico que m'estic prenent una pastilla que em paga l'Estat amb els impostos de tothom per poder follar amb qui vulgui i estar protegit del VIH, no? Vull dir, que algun hetero ho pot entendre així, però per una altra banda jo estic convençut de que està bé. Per una altra banda també la PrEP ha canviat la relació que tenim amb aquesta por absoluta que tenim heredada dels 80 al VIH, no? Vull dir, jo crec que és interessant, més enllà de la reflexió teòrica i històrica sobre com ha anat l'estigma funcionant, parlar de com veiem nosaltres l'estigma i com ens afecta, perquè jo crec que estem en un moment de transició, no? Amb la PrEP i tot això. Vull dir que la situació fins i tot ara mateix a Catalunya segurament és molt diferent, hipòtesi, que fa 10 anys quan no hi havia la PrEP, tot i que ha passat poc temps, no? Llavors jo crec que això també és com un debat interessant. Sí, sí, però hi ha gent del públic que també... Sí? Vale. No, simplement dir, de part del que dieu de l'estigma, és també per a què es fa servir l'estigma, no? I els moviments que deies tu, que te fa por dir-ho, però a mi no, religiosos, i els moviments conservadors necessiten controlar la població, i la població es controla quan es formen parelles individuals, que és molt fàcil de manegar. No hem d'oblidar que el nostre sexe és molt subversiu i genera comunitat, i això és molt revolucionari i pot fer xarxes que qüestionen el sistema, no? I aquest estigma es fa servir per a que això no passi. Sí. Ara, aprofitant el que acaben de dir de l'estigma i aprofitant tant el que hem dit abans de dades, serveis i discurs, us convido a que qui vulgui pot alçar la mà i parlar. Vale? I la cosa és que haureu de venir aquí al centre perquè el micro no arriba fins a més lluny, o qui vulgui pot comentar-ho per la pissarra electrònica i llegirem alguna de les preguntes que hi ha i també pot respondre la gent del públic. Sobretot amb el tema de l'estigma ens interessa molt que qualsevol que vulgui parlar de l'estigma de la PrEP, de les ITS, de la promiscuïtat, del que vulgui, pugui xerrar i després poder-ho comentar com ens afecta a nosaltres mateixos. Perdó. Me pongo aquí. Buenas, mi nombre es Uga, soy una persona no binaria, activista antirracista y quería mencionar varios puntos. Primero agradecer a Jorge nombrar algo que a la gente blanca le cuesta muchísimo nombrar, que es el racismo. Y quiero decir de que en esta mesa misma, según mi perspectiva antirracista, se ha reproducido porque hay una persona que ha utilizado otra cultura para exaltar el supremacismo en términos de sanidad y acceso a la salud pública. Entonces yo recomiendo, por favor, que no se utilice a la población iraní, que estamos en un contexto de genocidio, de estigma de la población musulmana. Estamos ahora mismo viviendo un momento histórico de drama profundo como para nosotras, desde el privilegio blanco, contribuir al estigma que están sufriendo estos pueblos. Esto por una parte. Yo no voy a entrar mucho en el tema de salud, estoy escuchando, estoy aprendiendo y tal. A mí lo que me sorprende mucho, y estoy aquí con la peor de las ondas, tengo que decirlo, es venir a una jornada marica política
que no tenga una mesa de reflexión sobre los problemas urgentes que nos están atravesando a las personas migrantes, por ejemplo, en estos momentos. Me refiero en concreto a la ley de extranjería, me refiero en concreto a las nuevas políticas de la Unión Europea, me refiero en concreto a los más de 5.000 personas muertas, incluidas personas queer en la frontera con España. Me parece profundamente propagandista asumirse como una entidad política y no hacer este ejercicio de empatía radical con otras personas, también trans, también maricas, también queer, que están muriendo en la frontera. Para mí es vacuo, profundamente vacuo, y tenemos que trabajar desde una solidaridad de clase y de raza. Cuesta mucho nombrarlo, lo entiendo, porque ustedes han sido criados en el privilegio colonial, tienen un pasaporte mágico que les permite migrar a cualquier lugar, pero las personas están muriendo en frontera. También hablo de las personas queer migrantes como nosotras que estamos aquí poniendo el cuerpo y que estamos por fuera muchas veces, las que no tienen papeles del sistema sanitario, que son los datos que mencionan muy sutilmente. Tú dices 17% de población migrante, somos 25% de población migrante en Cataluña, no estás contando a las personas que no tienen papeles. Existimos, estamos aquí y estamos luchando contra el orden colonial. ¿Por qué no se está hablando aquí del orden colonial? Inclusive desde una perspectiva de teoría queer. Hay una deuda histórica con el movimiento queer que no es blanco. Entonces, ¿qué pasa con esto? Pregunto, ¿por qué hay una jornada marica política que no tenga una mesa para hablar del genocidio que está pasando el pueblo palestino? Perfectamente tú podrías haber dicho, el pueblo palestino, no hay datos del SIDA porque allí no follan, porque son supuestamente musulmanes y porque no pasan las cosas y los privilegios que tenemos nosotros. Así que mi aporte es esta cuestión, entiendo que está fuera de la línea que están manejando, pero ahí dejo la pregunta. Intervine el cartel que publicaron, he enviado preguntas, ¿por qué no se hablaba de esto? Y no hay respuesta. Gracias. ¡Ay, ay, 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 ay! Disculpar-me si algú li ha sentat mal, no era per res islamofòbia, estic totalment a favor i bastant implicat en la lluita pel poble palestí. Podria haver dit Iran, com podria haver dit qualsevol població religiosa on hi ha repressió sexual. A qui no li agradi que a la població religiosa radicals tenen repressió sexual és un fet. Sí. Yo por mi parte solo agradecerte la intervención, gracias por, seguramente nos hemos equivocado y en muchos otros momentos nos seguiremos equivocando, aprenderemos e intentaremos tirar para adelante y en las siguientes jornadas plantearlo de una forma diferente e intentaremos poner más perspectiva de colonial dentro de tanto nuestro activismo y dentro de Atzagaia. Merci, creo que ha sido muy pertinente la aportación. Pero sí que es cierto que, bueno, te invito a que sigas quedándote aquí, que si quieres seguir participando, igual que tú, que cualquiera de todas las personas que están aquí en la sala y que estamos aquí para esto. Gracias. Sí que tenemos que seguir con la charla. Seguiremos con las preguntas que ahora mismo tenemos en la pizarra. Para que no se nos vaya el tiempo, hablaremos sobre el tema del estigma directamente y las últimas preguntas las dejaremos para el final, hay las primeras de todas, ¿vale? Y hablaré de dos cosas que hay del estigma. Hay una de las cosas que tiene que hablar justamente después Jorge García, en la que habla de... Seguiremos financiando... És la siguiente, amb la popularització i la promoció de l'ús de la PrEP, que òbviament té molts avantatges, comporta algun risc a nivell de sobremedicalització constant, presa de medicació de la població marica? ¿Lo vuelvo a repetir? Sí. Vale. Amb la popularització i promoció de l'ús de la PrEP, que òbviament té molts avantatges, comporta algun risc, mierda? Ah, és que se m'ha ido el ordenador. Vale, gràcies. Merci. Amb la popularització i la promoció de l'ús de la PrEP, que òbviament té molts avantatges, comporta algun risc a nivell de sobremedicalització constant, la presa de medicació de la població marica? Vale, jo crec que en això podem parlar les dues, perquè
jo crec que una cosa és pensar-ho sense subjectivar i dient-lo molt científicament. Sí que és veritat que el fàrmac donat de forma continuada el coneixem molt bé perquè portem 20 anys donant-lo en persones amb VIH i potser sí que desmineralitza una mica els ossos, potser fa una mica de la densitat mineral dels ossos més febles, encara que mai hem vist fractures ni osteoporosis greus per això, però alguna persona que tingui algun problema de base sí que això ho pot engreujar una mica i pot afectar també a llarg termini al ronyó. Però crec que és més interessant que això, que és una cosa que monitoritzem i anem mirant i en aquest sentit doncs, tota la gent doncs, té uns controls, és més això de la medicalització, no? Si aquest missatge de la medicalització com l'analitzem, perquè al final són substàncies químiques que fan servir tothom per a viure, no? I ja pot ser la PrEP, potser ens fixem més, però també està doncs, la del colesterol, està la del mal de cap, no? En aquesta sí que és veritat que al principi es va enfocar molt en un col·lectiu sexual i això pot tenir uns, no? uns missatges, però ara la PrEP és per a qualsevol que vulgui, bueno, per a ningú perquè hi ha llistes d'espera, però qualsevol podria demanar-la si creu que té una vulnerabilitat a adquirir el VIH. Yo podría hablar de la PrEP tal vez como desde lo médico o desde lo farmacéutico, ¿no? Incluso desde la industria farmacéutica y así podríamos darle una vuelta. Sin embargo, me gustaría más bien referirme a otra cosa. No voy a hablar de racismo en este minuto. Podría, sí, quiero. Pero lo que voy a tratar de decir es cómo de alguna manera en como la modernidad que se expande o no sé si en la modernidad o hay algo que hace que yo soy usuario de PrEP. Entonces me tomo mi pastilla todos los días o bien la tomo a demanda y me la tomo 2 horas antes. Entonces de alguna manera organizo mi vida en torno a la pastilla. Entonces me tomo la PrEP. Si soy gay de gimnasio, me tomo además los polvos para la finasterida, me tomo la y así, ¿no? Entonces sigo sumando una industria de alguna manera no solo modifica mi cuerpo, sino que también modifica cómo nos comportamos como personas. Como de alguna manera construimos, hacemos lo que somos como sujeto, como persona gay, marica, lo que sea, a partir de las pastillas, a partir de la industria preventiva, a partir de estas industria cultural y médica, y una forma médica de entender también el cuerpo, el sexo, de entender y cómo moldeamos lo que somos a partir de eso. Eso. Yo, en relación a eso, volía hacer una pregunta, y es, bueno, quien quiera responder, os voy a hacer alzar la mano, que lo sepáis. Y es, ¿cuánta, qui vulgui, això és molt personal, però quanta gent d'aquí pren PrEP? O sigui, no? Vale. Això és com la proporció més o menys abans que hem dit que... Ja està, gràcies. O sigui, són bastantes, vale, les que som usuàries de PrEP. Això és com el que hem dit abans a la taula anterior, que era més interessant el que deia el Lluís de mirar qui fa Chemsex a través d'una aplicació, doncs aquí mirem qui pren la PrEP en comptes de mirar les dades. Però si mirem les dades reals de Catalunya, encara que són una mica estranyes, perquè no estan molt ben agafades les dades a Catalunya en relació a PrEP, tenim aproximadament unes 6.000, 8.000 persones, 9.000 ja, unes 9.000 persones a Catalunya que estan prenent PrEP. És quasi el mateix que tot l'estat espanyol, quasi. I la meva pregunta és, l'estigma ha canviat en relació a la nostra vida, vale? Llavors, la gent que pren PrEP, si alguna persona vol respondre, ha sentit estigma en relació a companyes o parelles sexuals que ha tingut? Hi ha gent que ha sigut al contrari, que per no prendre PrEP
ha tingut estigma de no prendre i no poder tenir certs actes sexuals, això nosaltres et Atzagaia ho vam estar intentant meditar, no vam treure cap conclusió, però no sé si tu vols dir alguna cosa en relació al que vam dir. Hi ha gent que li agradaria dir alguna cosa en relació a l'estigma de PrEP i la seva situació com l'ha viscuda? Sí, sí, no fa falta que sigui la suya. L'amiga de la tia de l'abuela no, ens serveix? Vale, jo en part era més aviat una pregunta i situacions que m'he trobat sovint amb, com usuari de la PrEP. No? Moltes vegades em pregunten, ostres, però tu folles sense condó amb penya que potser no coneixes massa? I la meva resposta és, doncs sí, sí, es dona. I sempre em diuen, ostres, però hi ha altres ITS. I jo em pregunto davant d'això, dintre del nostre col·lectiu i també el col·lectiu, bueno, col·lectiu, tot l'entorn en general, no, és possible que tinguem un estigma també molt gran cap a les altres ITS, més que no pas, per exemple, doncs, la grip, un refredat, que també pots agafar, menjar-te la boca amb un complet desconegut en una discoteca. Tinc la sensació sovint doncs, que la gonorrea o la clamídia, que al final doncs, dintre del que cap són asimptomàtiques i el tractament ara per ara doncs, és prou fàcil i no ens implica alguna negatiu en el nostre dia a dia, podem seguir la nostra vida normal limitant-nos els contactes sexuals, tenen un estigma negatiu molt més gran que no pas doncs, m'he contagiat de Covid o de la grip per haver-me menjat la boca amb tal persona o no, per qualsevol altra cosa, que potser ens implica estar doncs, al llit uns quants dies perquè estem malalts, perquè no ens trobem bé, no podem anar a treballar i tots aquests temes. No? Tinc la sensació doncs, que les ITS tenen un punt negatiu molt més elevat que no pas doncs, una grip normal. No sé. Hola, bona tarda. Bueno, una mica era el mateix que comentava el company. O sigui, sí que moltes vegades, jo sóc usuari de la PrEP, bàsicament no per pressió, però sí que vaig veure que va arribar un moment que la meva manera de fer sexe era molt, molt millor si utilitzava la PrEP. Val? Per comoditat, senzillament perquè vaig veure que, ostres, diguem-ho així, tothom que té sexe assidu amb molta més gent és molt més còmode no haver d'anar canviant, posant el condó, que si tal, no sé què. Llavors, sí que té aquest factor de comoditat. Val? El que sí que és veritat, i a mi és un tema, potser per la meva manera de pensar, per les meves conviccions, etc., sí que en la part de quan agafes una ITS, sí que hi ha una part de culpabilitat. És a dir, és el que deia el company, home, no és agafar una grip. O sigui, sí, pots dir, és igual que una grip. No és, per mi no és igual que una grip. I tens aquesta culpabilitat. I jo moltes vegades amb la meva parella dic, ostres, és que he tornat a tenir clamídia o el que sigui. I després em sap greu també pel fet de l'antibiòtic. O sigui, ostres, això potser un dia quan tingui una cosa molt xunga i necessiti antibiòtic, i és una cosa que moltes vegades comentem, i si després l'antibiòtic que ens servirà per una cosa que no és lúdica, perquè deixem-ho clar, no és lúdica, no ens fa aquell antibiòtic. I això és de fet, veníem aquí en gran part a preguntar això, com gestiona la gent aquest tema? No? Què passa si un dia et fas resistent a antibiòtics que són necessaris per una supermalaltia o una cosa d'aquestes? Perquè sí que ho passem molt bé, sí que no sé què, però cada cop que hi ha la revisió, no? I algun dia aquells tres mesos no, t'ha tocat la loteria, no? Bueno, un petit número, no? De la pedrea que hi ha, doncs dius, ostres, això ja hauríem de pensar, vols dir, i tal. I sí que és molt recurrent. I bueno, ja està, ja no deixo més. Bueno, com parlàveu de la
de la sanitització, jo sí que vull dir que jo fa un any i alguna cosa, jo he decidit no fer la PrEP perquè és una estratègia que a mi no funciona, però m'he sentit estigmatitzat per no fer-la servir. He sentit que he perdut moltes oportunitats sexuals, he sentit que he perdut molta gent que he pogut conèixer només perquè he decidit això. I volia compartir. Moltes gràcies. Llavors, tenint en compte les reflexions que acaba de dir la gent, jo us faré una petita pregunta ara a vosaltres i també l'afegiré amb una pregunta que han dit a la pissarra i acabarem com aquesta part. Vale? Llavors, la meva pregunta és, estàvem parlant de la farmacologització de la vida, que ha dit el Lucero, com al final pues, la finasterida perquè no es crezca el pelo, la PrEP, les persones que tenen VIH, pues, el seu tractament, després per la creatinina, la proteïna, no sé quantos, bueno, estamos polimedicadas más que mi abuela. Entonces, es veritat. I això ara entra al factor de doxipep. ¿Vale? Què en penseu? Ja no de l'existència d'un nou fàrmac per les nostres vides és la pregunta. No si el volem o no el volem. Jo el vull, Jo tinc claríssim que la vull i he sigut usuari de doxipep, no tinc cap problema amb dir-ho, però què en penseu de afegir més i de que finalment sigui un sistema capital el que acaba i biomèdic el que acaba regulant les nostres vides? I per últim, amb aquesta mateixa pregunta us afegiré una que han dit aquí que posa: hi ha més de 3.000, aquesta ve més cap al García, hi ha més de 3.500 persones en llista d'espera per accedir a la PrEP només al Barcelona Checkpoint. Conec gent que està esperant des de fa més d'un any i mig. Per què el govern no dona finançament per estigma que es pot fer? Bueno, això també ho acabarem incloent, responeu l'últim sisplau, perquè la següent pregunta serà què és el que pot fer la institució, què és el que podem fer com a comunitat. Me gustaría hacer una reflexión sobre, en términos así anticapitalistas, porque hay dos personas que son expertas en estos temas médicos y sanidad, y me gustaría saber la producción farmacológica, qué origen tiene en términos de capitalismo y cómo estos capitalismos pueden de alguna manera estar relacionados con otras violencias en otros territorios. Es decir, estamos hablando de un montón de privilegios aquí, de gente que tiene acceso. Me gustaría pensar esto, ¿no? Volver a lo político otra vez, radical, anticapitalista, y saber que ciertas empresas multinacionales farmacológicas están relacionadas con la producción de armas, por ejemplo. Entonces, la PrEP, no sé si la produce una empresa en concreto o las otras medicaciones, y qué sensación tienen ustedes. Sí, ya sé, ahí quiero llegar justamente, gracias. Bueno. Si bien yo no sé, no conozco todo el mercado muy bien, sin embargo podría decir que la industria de los genéricos partió hace mucho tiempo y que fue principalmente dominada por la India. Entonces la industria de la India fue hace mucho tiempo quien dominaba la industria de genéricos. En particular, y en concreto a la PrEP, hoy en día, al parecer a nivel mundial, más del 50% sigue permaneciendo en la India como país, como industria productora mundial de productos genéricos, no solamente la PrEP, sino que en general. Y una Teva y otras dos industrias están compitiendo ahora. Entonces, como... Y además hay una industria gringa que es filial de Pfizer, entonces podríamos decir que el mercado de la industria de genéricos, en un momento uno veía la industria de los genéricos como la solución para poner una mayor distribución para todas las personas y mejorar la distribución, de alguna manera también ha sido cooptada, o sea, como que hay que pensar que también como que una fuera muy lejos poder lograrlo. Entonces,
respecto a la PrEP, si yo no me equivoco y los datos que tengo no están errados, un poco más del 50% sigue estando en la India, en las industrias de la India, que son como 4 o 5, y de allí el resto se divide en Estados Unidos e Israel. Absolutamente. Sí. Yo la verdad es que no lo sé, estaba intentando pensar en Drasanas, ¿cuál damos? Y no me acuerdo. O sea, la amarilla con la caja amarilla y blanca, no me acuerdo cuál es. No, pero un poco lo que han dicho antes las personas que han salido aquí, que me... No es Teva, porque antes se daba la rosa y blanca y era Teva, y Teva no es la que se da en Drasanas. No sé si es Milan, creo, pero no me acuerdo. Respecto, bueno, de todas maneras esto es algo que se hace por concurso público, que podemos, ¿no?, criticar el concurso público y ver ahí qué presión podemos hacer, pero el personal no elegimos qué genéricos se dan. No, pero lo que me parecía muy interesante, todo lo de la culpa, ¿no?, perdón, que estábamos aquí, que deien de, ¿no?, la culpabilització que tenim quan tenim una ITS i tot, i tornem una vegada més al que dèiem abans, que altres infeccions no passa. Per què? Perquè aquesta està vinculada a un tipus de relació que jo crec que va en contra del sistema. Llavors, jo crec que això és el que fa que s'intenti, amb aquest estigma, que evidentment van tenir molt perfectament ahir el VIH en aquell moment, esperar tornar a controlar la població i fer-la més cis heterosexual i així contraposar el que és el bon sexe del mal sexe, no? Preguntaven molt de la PrEP i les ITS, per donar-vos, n'hi ha diversos estudis ja que demostren que perquè sembla que posem en contraposició la PrEP i el condó, no? Com si faig PrEP no faig condó, si no faig PrEP faig condó. Realment la PrEP ja s'aprèn, però abans de la PrEP tampoc se feia molt de condó moltes vegades, moltes persones no feien fer servir el condó, i això li ha vingut molt bé per a poder tenir almenys protecció enfront a una infecció, que era la del VIH. I a més l'ús del preservatiu en molts estudis es demostra que no prevé d'infeccions bacterianes, almenys en el nostre col·lectiu d'HSH, perquè ni el sexe oral ni el sexe oral, perquè quan lubrica s'ha vist que la saliva en si mateixa pot tenir gonorrea, i quan lubriques un condó amb saliva pots introduir la gonorrea a sobre del condó. O sigui, vull dir que realment les ITS es van més enllà del condó, i sembla que tenim aquesta dicotomia entre condó i PrEP, que a més són compatibles, es poden fer servir les dues. I molt interessant que molta gent en ve, també el que ha dit l'última persona, que la gent que no fa PrEP s'està quedant molt aïllada, perquè és com tothom fa, i n'hi ha gent que inclús ha vingut a demanar-me PrEP en plan, no, si jo no vull prendre-la, però és que si no la prenc no tinc sexe, perquè hi ha un moment que estem discriminant una mica la gent que no la pren, perquè, bueno, si abans veníem d'una opressió del condó, ara estem anant a una opressió del no condó, a la millor, no? Sí, només sobre el que ha comentat varia gent del tema de la culpa, l'estigma i tal, o sigui, jo crec que és interessant veure una mica el que tu estaves dient, Jorge, que al final ens anem movent d'un estigma a un altre, però no sortim de l'estigma, no? És com abans estigma perquè si prens PrEP és perquè ets un viciós, ara si no prens PrEP ets un imprudent, no? Però la qüestió és no estar mai tranquils. I jo crec que és interessant veure com tot això ve en gran part de l'època de la pandèmia del VIH, no? Que sembla una cosa que és història antiga, o quan mirem una sèrie és com que això no té res a veure amb la nostra vida, i és veritat que la situació ha millorat molt, afortunadament, però és interessant com hi ha, per una banda, aquesta culpa, no?, en relació a les ITS, que clarament no hi ha altres infeccions, o sigui que això ve d'algun lloc i clarament ve d'allà, o sigui que és una cosa que heredem, no?, com a americans, sense potser ni adonar-nos-en. I després hi ha un altre tema que crec que també ve d'aquella època, que és com la por al VIH, no? Que és igual que t'expliquin que ara mateix ser seropositiu pot ser molt menys problemàtic que tenir un cert tipus de diabetes o altres malalties cròniques, que això està com, si no dic cap barbaritat, com bastant demostrat, però realment, i això és una experiència que tenim tots, és igual les vegades que t'ho expliquin, perquè tens una por ficada al VIH com bastant irracional, no? I com està en un calaix molt diferent de la resta d'ITS, i això també és per tota aquesta herència, no?, de por molt relacionada concretament amb el VIH, no? O sigui que jo crec que
en termes també, no sé si dir-ho com d'empoderament, marica, no? de sentir-nos més lliures en el nostre sexe, és important saber d'on ve tot això, i que no és una cosa que ens passi a cadascú per una raó particular, sinó que si tots experimentem algun tipus d'estigma i aquestes pors i demés, és perquè ve d'alguna cosa que és comuna a tothom, no? Això per una banda. I després, en relació al tema de la farmacologització, paraula impronunciable, jo crec que realment, més enllà de veure d'on surt cada medicament i de més que jo no tinc ni idea i potser una part que són genèrics, llavors és menys dolent, tal, el que està clar és que amb la medicalització de la vida li estàs fent guanyar diners a unes empreses farmacèutiques que són molt dolentes. Això és així i són molt dolentes per moltes raons. No? Sabem que investiguen més els medicaments més rentables, rentables es diu, i no els que són més necessaris, bueno, de la Covid, com que afectava el nord global, en 4 dies troben una vacuna, mentre que per altres coses porten dècades i no la troben. Vull dir, ja saben com funciona. Hi ha una lògica d'extractivisme també a l'hora de buscar els principis actius, etcètera, etcètera, cap als països del sud. Vull dir, hi ha moltes coses molt, molt negatives, evidentment, sobre això. I jo crec que també, sent una mica utòpics, té sentit sortir de la dicotomia, sí o no, perquè al final, com amb altres coses, el que tu facis individualment té molt poc de pes, malauradament. Que jo prengui PrEP o no, a l'empresa que fa la PrEP no li fa ni pessigolles, però sí que podríem pensar en qui és una farmacèutica pública. Per què reivindiquem serveis públics amb altres coses i amb les farmacèutiques tenim supernaturalitzat que hi hagi unes empreses malvadíssimes, ja siguin americanes, israelianes o franceses, però que en tot cas són empreses que s'estan enriquint en la salut de la gent i que això de la farmacèutica pública hauria de ser una demanda que en tinguin els moviments socials i els moviments mariques i LGBT en particular, tot i que ara sembli una cosa utòpica, però que és una cosa que hauríem de tenir també en el nostre imaginari, més enllà de decidir individualment si fem PrEP o no fem PrEP. No? Sí. Solo quisiera agregar a esto que también ocurre que la PrEP es a la PrEP y en realidad muchas cosas, gastos públicos, gastos relacionados con salud sexual y las ITS están cargadas al sistema público. Cuando yo, por ejemplo, una persona que no soy de acá, tengo seguro, pero mi seguro no cubre la PrEP, no cubre mi salud sexual, no cubre estos gastos. Sin embargo, el Estado está obligado a hacerlo. Entonces, de alguna manera, el Estado, no solo aquí, sino que en muchas otras partes, incluido Chile y yo creo que en la mayoría de América, el Estado funciona como subsidiario de las empresas de seguro privado de salud, cuando no debería ser así. Si uno paga un seguro privado, el seguro privado debería incluir todo, incluir la PrEP, incluir la DoxPrEP, incluir todo. ¡Aplaudan! Jo d'això que acaben de dir, bueno, m'he quedat sin resposta de la DoxPrEP, que era el que jo volia parlar, vull dir, és mi tema i jo volia parlar d'això. No, no passa res perquè si no s'allargarà moltíssim, però crec que és un tema interessant que vulguem parlar. Nico, vols parlar? Pots venir a parlar, si vols. No fa falta. I una de les coses que sí que crec que és interessant amb el tema de la por i enllaçant amb unes paraules que s'han dit d'abans i el discurs del pànic, és que finalment les ITS són conseqüències no desitjades del sexe que nosaltres tenim. I és veritat que hi ha un estigma, sobretot imposat per una realitat social i un context social en el que nosaltres vivim, però d'alguna manera, ja sigui una batalla individual o col·lectiva, hem de batallar perquè a nosaltres no ens afecti de la manera que ens afecta, perquè seguiran existint i seguirà passant. Per tant, bueno, vivim amb elles i seguim intentant follar lliurement. Llavors, una de les coses que farem ara és intentar traslladar tota la informació que acabem de parlar nosaltres, que acaba de parlar el públic, i us posarem un nou codi QR, vale, i també us el posarem en l'Instagram. No, falten unes coses. Falta l'última pregunta. En el qual la mateixa pregunta que jo els llanço ara mateix als ponents, us la llanço a vosaltres i veurem si tot va bé i per favor participar, perquè si no voy a quedar molt mal. Veurem com es crea un núvol de paraules, vale? I la pregunta és: ara, amb tot això, amb les ITS com estan, amb el context actual com està, amb com està la institució,
què podem demanar o què és el que hem de reivindicar nosaltres com a Amèrica i comunitat, tant a la nostra pròpia comunitat com el que reclamem a la institució. Qui vulgui començar? Jo, vale. Jo crec que parli de la DoxyPep primer. Què vols que digui de la DoxyPep? Que està molt bé la DoxyPep, us ho dic. Però bueno, que anem amb cautela perquè és molt complicat d'implementar-la, però bueno, l'estem implementant. No, de què? Bueno, la DoxyPep és una nova estratègia que va sortir fa un any en assajos clínics que ha demostrat que donant antibiòtics, doxiciclina, que és un antibiòtic que és poc tòxic, que es tolera molt bé, donant dos comprimits, 200 mg després de l'acte sexual, redueix la freqüència de la possibilitat de tenir clamídia i sífilis fins a un 90%. O sigui, estaríem parlant d'un canvi bastant radical en aquestes dues infeccions. En gonorrea els estudis no són tan bons, n'hi ha un 50% de reducció. Però bueno, si això s'implementés, donaria pues, un canvi de paradigma probablement en quant a les ITS. El problema és que també hem de veure pues, altres efectes col·laterals que poden haver com resistències antibiòtiques a altres microorganismes, etc. Però bueno, és algo que està en debat. Respecte a la pregunta que ens has fet, jo crec que hem de resignificar les ITS. O sigui, jo per exemple vaig fer un experiment, jo he tingut moltes, i vaig tenir gonorrea i una cosa que sabeu que fem que és l'estudi de contactes, no? Que hem de dir, no és obligatori, però és recomanable dir a les teves parelles que has tingut una ITS. Pues jo ho vaig posar a una story d'Instagram, tinc gonorrea, qui hagi estat amb mi en els últims 3 mesos, pues que m'avisi. I tothom en plan, ai, que valent, que no sé què tal, vale, jo probablement tinc un sesgo de que com passo la vida parlant d'això i no tinc cap problema amb això, però crec que hem de fer una resignificació d'empoderar-nos i estar orgullosos de follar i ja està, i si tens gonorrea, pues mira, pues molt bé. I un exemple, per exemple, és que portem 2 anys fent l'orgull positiu. O sigui, ja n'hi ha un orgull de la infecció per VIH que es fa a Madrid, que és el Positive Pride, crec que es diu, que, bueno, que és una manera de dir pues, lo mateix que com ser maricó, o sigui, no és que estigui orgullós de ser maricó, estic orgullós de tot el que he hagut de passar per culpa d'això, no? Tot el que la societat m'ha fet passar i aquí estic i segueixo viu. No? Pues això és una mica el mateix, jo crec que amb les ITS hem de fer campanyes ja des de les ONGs, des de l'activisme, de tinc gonorrea i no passa res, o fins i tot pues, mira, és que tinc gonorrea i que bé que la tinc perquè és que vaig fer una orgia que m'ho vaig passar molt bé. No? Es que no sé, pero yo creo que, no sé, solo con las ITS es como que en general, de alguna manera, hay que cambiar la forma de relacionarnos o pensarse desde otro lado. Entonces yo traía unas imágenes. Por favor, maestro. Que estaba durmiendo, pero ya no. Bueno, entonces la primera de las imágenes que va es de una película que se llama Drifter. No sé si la han visto. ¿Drifter se llama? No, no recuerdo. Sí, esa. ¿La han visto? Bueno, pues es una película que a mí me entretuvo bastante. En la película se propone que los... que los gays, tal vez, o no sé si decirlo así, vayan a Berlín, porque en Berlín está la onda, la moda. Entonces, como que el mejor lugar del mundo es ir a Berlín y como que de alguna manera hay un relacionamiento allí que es cómo relacionarse. Entonces, creo que... ¿Ah? Vas a Berlín. Bueno, pero es que el sueño es que todo, que como que de alguna manera todo, no sé si incluso me incluyo, ¿queremos ir a Berlín? ¿A peregrinar? ¿Sí? ¿Sí? Pregunto. Yo no. Pero claro, entonces como eso. Entonces ocurre que en esta película en particular hay un rollo muy fuerte con el cuerpo, como que durante el día no te puedes tocar, no puedes, si saludas a alguien tienes que mantener una distancia, hay un relacionamiento con el cuerpo que está muy puesto allí. Sin embargo, se drogan y pueden tocarse y de alguna manera el artefacto droga funciona allí como que nos lleva a un lugar. Eso. Y
Entonces vamos a Berlín. La siguiente imagen. Entonces, esta manera de, que tal vez, digo yo que podemos relacionarnos, es tal vez politizando lo que podríamos ser. Entonces, allí está en la imagen, no alcanzo a leerla, ¿qué dice? Cambiemos el odio por el amor, que es el mensaje de una publicidad del Hotel Axel, que tiene su sede magnífica aquí en Barcelona. Y que muestra, este video se llama Columbus, entonces muestra cómo se va a algún lugar, supongo, bueno, van a Miami, de hecho, entonces para poner su sede allí en Miami, y van unos cuerpos maravillosos y abrazan a otros cuerpos, y de alguna manera como que se propone que olvidemos 500 años, que olvidemos la historia de colonización de esos lugares y que hagamos el amor. Es maravilloso. Por favor, véale. Véale. Y la última imagen parece esta. ¿Qué es lo que dice? Entonces yo creo que lo único que puedo pensar es salir de la bandera del arco iris, o sea, ¿qué onda? ¿Cómo esta expansión de lo gay, de la bandera a nivel global, mundial, qué está pasando? ¿Cómo puede ser que una persona ponga una bandera, este militar, allí sobre los... No sé, no tengo palabra. Entonces... Entonces yo lo único que puedo decir es seguir pensándonos desde la bandera, seguir pensándonos desde los gays, no pasa nada. Jo també d'això, bueno, no deixar que les nostres senyeres se les apropiï a qualsevol estat que vol fer homonacionalisme en els nostres drets, no? Vull dir, tu penses, no, el meu pensament és no en el meu nom, però aquesta és la meva senyera, no la feu servir perquè no esteu lluitant per nosaltres, no? Era una reflexión sobre algo que comentaba Jorge, de que nuestras prácticas sexuales son revolucionarias. Yo creo que no. Ninguna práctica sexual es revolucionaria per se. O sea, estamos viendo ahora de que justamente la bandera, la foto que ha compartido la Jorge, es súper importante en este momento histórico, porque hay un pinkwashing, hay un feminismo liberal también que está siendo utilizado y que evidentemente nosotras sabemos que tiene otras genealogías y que nosotros tenemos una historia que no empieza en 1968, ¿no? En América Latina empezamos a resistir en 1492, o sea, las personas disidentes sexuales fueron las primeras en ser exterminadas, quizás ustedes no lo sepan, pero fue así y pueden documentarse al respecto. Entonces, la lucha contra las travestis, contra las personas maricas, emplumadas que llamaban, fue parte inicial del orden colonial que estamos viviendo ahora. Por tanto, ninguna práctica sexual es necesariamente revolucionaria. El ejército de Israel ahora lo está demostrando porque está utilizando símbolos y está teniendo prácticas de violencia donde utilizan una imagen para mostrar diversidad y que nosotros pensemos más en una opción que es Tel Aviv, parecida a Barcelona, y no Gaza. Entonces tenemos que volver a politizar todo lo que estamos diciendo y reconocer que el lugar que estamos aquí, me incluyo, es un lugar privilegiado y que nuestra construcción también es una construcción privilegiada que tiene que ver con el orden colonial. Mientras nosotras no politicemos ese origen de las desigualdades globales,
nos podemos hacer aquí un poco la masturbación colectiva sobre nuestra salud en función de las drogas, en función del estrés que nos implican las APP, por ejemplo, pero están pasando otras cosas que son importantes en términos de ser realmente ser revolucionario en términos globales. Un segundo. ¿Perdón? No quiero. No, que también pensar la gente que es VIH positiva en Gaza ahora mismo, cómo está teniendo acceso a los antirretrovirales, porque tanta gente en África y en el sur global que es VIH positiva no tiene acceso a antirretrovirales, cuando aquí las personas que no somos VIH positivas sí tenemos acceso. Y cómo también hay una relación entre las ITS que nos compartimos aquí entre las maricas en el norte global, y cómo llegan al sur global, a lugares donde no hay cómo hacerse pruebas, donde no hay antibióticos. ¿Qué pasa con esa relación global del sexo? Porque el sexo y todas las relaciones en este momento de la historia son globales. Entonces, ¿cómo pasa eso? ¿Cómo pensamos eso? Y también una cosa más, y es ¿qué pasa con los derechos y con el reconocimiento como humanos de las personas que tenemos, las personas que tienen papeles acá? ¿Estamos en posibilidad, estamos pensando cómo compartirlos? Compartir los derechos es muy fácil, es hacer pareja de hecho con una persona que no tenga papeles, es casarse con una persona que no tenga papeles, y eso es revolucionario, no necesariamente sexual, pero creo que es algo necesario que también hay que pensar. Moltíssimes gràcies per les dues intervencions. He cridat molt. Moltíssimes gràcies per les dues intervencions, crec que han sigut molt interessants i molt adequades. Ara sí que és que hem d'acabar perquè se'ns va el temps. Què? Sí, que ja ho sé. Llavors, mirarem una mica el núvol que acabem de construir amb tota la gent que ha volgut participar i finalitzarem amb l'aportació del Pablo, que és el posicionament que vam decidir a Matzagaia en relació a quines demandes podríem tenir tant comunitàriament com no, i més endavant també reflexionarem sobre tot el que s'ha dit avui, sobre el que esteu incloent a les coses que heu dit i com heu participat. No sé si me va llegar el cable, jo de azafata no sirvo mucho. Què hem de fer ara? Bueno, no sé si hem de fer migrantes, no sé, hacerlos como tal, es un poco, pero sí que es veritat que una de les coses sí que hem de fer és introduir, com s'ha vist durant el dia d'avui, dintre dels nostres discursos i dintre de les nostres polítiques, tant de forma institucional com comunitària, a les persones migrants i tenir presents tant els privilegis que té o que tenim la gent que estem aquí. Llavors també parla d'enfortir els serveis públics d'ITS, i bueno, ara mirarem com ho podem fer, l'educació sexual obligatòria, organitzar-nos pels drets de tots els pacients, garantir els nostres drets, diu responsabilitzar-nos nosaltres mateixos, que siguin les coses més ràpides, suposo, adaptar-nos i bueno, fer ITS també és una mica difícil, bueno, les podem crear si voleu. Però bueno, llavors, moltes gràcies per participar i acabem amb el Pablo. Bueno, jo abans de contestar la pregunta que ja ha fet l'Héctor, una reflexió molt breu sobre el que parlàveu del genocidi, o sigui, justament aquest matí, que era molta menys gent, van començar la jornada parlant d'això. O sigui, jo crec que justament com a mariques que ens creiem, que ens considerem polititzades, tenim un deure, i no perquè aquesta bandera tingui res de dolent, sinó perquè sabem que hi ha un intent molt conscient en el cas d'Israel d'apropiar-se d'aquesta bandera i manipular els nostres drets per legitimar la seva política d'ocupació, d'apartheid i ara de genocidi contra Palestina. O sigui, jo estic molt d'acord que en el mes de l'orgull, que és juny, tenim una responsabilitat extra per ser marica, i no perquè haguem fet res nosaltres, sinó perquè hi ha un intent conscient d'utilitzar-nos a nosaltres com a legitimació d'això. Això és una cosa que no és nova, vull dir, és una cosa que s'hagi inventat aquest mes, però és veritat que és un moment molt crític perquè es parlarà molt d'això aquest mes, hi haurà molts intents molt clars, com tu deies, de posicionar Tel Aviv com un lloc superguai quan és un lloc on s'està vivint més o menys normal mentre estan cometent un genocidi al seu estat al costat, i crec que tenim una responsabilitat en aquest sentit.
Després, contestant a la pregunta de l'Hèctor, la pregunta que era què hem de fer, no?, com a comunitat, i també què hem de demanar a les institucions en relació als ITS, com a Atzagaia vam fer una reflexió, i és que els moviments socials estan moltes vegades molt acostumats a demanar coses a la institució, no?, i sembla que existeixen pràcticament per demanar coses a la institució. I nosaltres considerem que està bé, i de fet hi ha molt a demanar, ara posar alguns exemples i algunes coses ja s'han dit, però també tenim una postura una mica intermitja, no?, en el sentit de que ara mateix, com hem dit al principi de la conversa, a Catalunya tenim unes institucions més o menys avançades, progres, amb una perspectiva més o menys oberta i no estigmatitzadora sobre el tema de la ITS, hi ha molt a millorar, però seria poc sincer dir que està tot fatal, perquè comparat amb altres llocs, fins i tot de l'estat espanyol i altres èpoques, estem millor, vull dir, no passa res, és una victòria de la lluita que estiguem millor, llavors no passa res per dir-ho. Però estem millor, però no sempre ho hem estat i no tenim per què assumir que això serà així per sempre. És a dir, venim, ja hem parlat mil vegades, no?, d'una època quan va començar el VIH i la SIDA, en la qual les institucions donaven l'esquena totalment a la gent que patia això. Això va ser molt més greu justament per la inacció i per l'estigmatització activa practicada pels estats a tot arreu. Vull dir, venim d'això. Llavors no està garantit que no hi tornem. I de fet ara mateix, sense voler ser apocalíptic, tenim governs d'extrema dreta que s'estan estenent a Europa, i a mi no em sorprendria gens que demà passat Meloni digui que retalla un X% les polítiques de salut pública d'Itàlia dedicades a la població LGBTI. És a dir, això de que l'Estat estigui pagant la PrEP a moltíssima gent, etcètera, etcètera, no ho podem donar per fet, sinó que és una cosa que ara la tenim i s'ha de lluitar per mantenir-la, perquè no sabem, i dic la PrEP com un exemple, com qui parla d'educació sexual, de donar condons gratuïts i la mera existència de serveis com el servei on treballa el Jorge. O sigui que jo crec que com a col·lectius o com a persones polititzades hem de demanar coses a la institució i hem de tenir també una agenda pròpia, no?, i estar molt atents a que no hi hagi retrocessos. En aquest sentit, a Txagaia parlaven també de la idea de fer a la comunitat responsable, no?, no com una dicotomia, no s'ha de triar entre demanar coses a la institució i assumir responsabilitat com a mariques, sinó que s'han de fer les dues coses. I hi ha exemples molt tontos que dèiem, no?, de com cuidar-nos mútuament, pues jo que sé, comunicar la ITS, això que deia el Jorge, potser no tothom s'atreveix a fer una història a Instagram, però comunicar les ITS, donar a conèixer aquests serveis que existeixen a la gent que no ho sap o que no té un accés tan fàcil, justament com deien al principi de la conversa, també per diferències de gènere, d'identitat de gènere, d'origen, de tenir papers, no tenir papers, de tenir xarxa aquí, no tenir xarxa aquí, hi ha molts eixos de desigualtat que fan que no hi hagi un coneixement igual o un accés igual a aquests serveis. Pues justament donar a conèixer aquests serveis entre la gent amb qui follem o ens relacionem ja és una cosa que com a comunitat podem fer i no hem d'esperar a demanar a la institució. Això per una banda, no?, que seria la banda com del cuidado mutu dins de la comunitat marica, si és que existeix la comunitat marica. De fet, això potser és una manera de construir la comunitat marica. I després està la banda de demanar coses a la institució. De fet, fa uns dies sortia una notícia que estan pensant en tancar temporalment diversos serveis d'ITS de la província de Barcelona, si no m'equivoco, durant l'estiu, que és justament quan hi ha més gent de fora que ve, més guiris, quan hi ha més pic d'ITS normalment, i segurament les tancaran, i això és una qüestió de pura manca de diners, de no posar recursos suficients a aquests serveis. Llavors, clar, primera cosa que hauríem de fer, mobilitzar-nos per no fer passos enrere i que això no es tanqui, com a primera cosa. I després hi ha més coses, no?, perquè per exemple, com deia el Jorge abans, ara sembla que la PrEP substitueix a tot. Hi ha més polítiques de prevenció de les ITS que la PrEP. Hi ha l'educació sexual, que és una cosa que sembla com que ja està superada i que segueix sense fer-se correctament. Hi ha donar condons gratuïts, allà donen condons gratuïts, que és una cosa ja com quasi retro, no?, que ningú fa. És a dir, hi ha moltes actuacions més enllà de la PrEP que s'han de poder demanar a les institucions. Hi ha el tema que dèiem al principi de les desigualtats. Si hi ha grups com les treballadores sexuals, col·lectius migrants, gent que consumeix drogues, persones trans que no té el mateix accés que la resta d'aquests serveis, és perquè aquests serveis han de fer i aquestes administracions han de fer un esforç proactiu per arribar a aquesta gent. O sigui, en política social mai és culpa dels col·lectius si no s'hi arriben els serveis, és culpa de l'administració que potser no està fent prou perquè s'hi arribi això. Hi ha el tema dels nous medicaments, no? Dèiem que la doxipep, bueno, s'està discutint, etcètera, etcètera.
segurament si això es posa en marxa acabarà passant, i potser aquí m'atreveixo massa, el mateix que amb la PrEP, que quan es posi a funcionar potser es forma una cua de 3.000 persones. Llavors ja podem estar atents a que si això es demostra que es pot utilitzar i que funciona bé, garantir que estigui disponible per tota la gent que ho pot necessitar, no? És a dir, hi ha com tota una sèrie de reivindicacions també relacionades amb el tema territorial. Nosaltres vivim a Barcelona, això és un privilegi no respecte a altres llocs de l'Estat, sinó fins i tot respecte a altres llocs de Catalunya on no tens un centre d'ITS especialitzat al costat de casa. Hi ha el tema també d'integrar el tema dels ITS als CAP. Qui s'atreveix a dir-li al seu metge de capçalera que té una gonorrea, no sé què? Bueno, no sé, jo no ho dic amb la mateixa tranquil·litat que li dic al Jorge. Això potser és una cosa que s'hauria de canviar i que també té a veure amb l'educació dels metges, etc. etc. Bueno, és a dir, que tenim serveis que estan bé, que han millorat molt, però s'ha de seguir vigilant i ens hem de seguir mobilitzant per evitar retrocessos com aquest tancament que es farà segurament a l'estiu si no s'impedeix d'aquests serveis, i també garantir que això es manté i que com a comunitat tenim també les nostres pròpies estratègies de cura mútua que són complementàries justament al que fan les institucions. Aclarir que Drassanes no tanca, eh? Són... el que tancaran són els referents d'ITS de família. Això no estarà obert perquè no ho poden cobrir les vacances i no sé què, i ho han dit. Tu vols dir alguna cosa més? Jo vull dir també, perquè vull leer-vos mi llibre, que una de les coses que es pot fer és descentralitzar el tema de les mostres d'ITS fent automostra a través de correu postal i telemedicina. Vull dir que això és una proposta que com a prova pilot ja s'ha fet a Catalunya i s'ha validat que això funciona. Ara només es necessita que hi hagin garanties del Parlament i ganes de posar pressupost per tirar-ho endavant. Vull dir, hi ha moltes formes de descentralitzar la prevenció de les ETS i hi ha moltes maneres de fer-ho. Jo finalment volia donar-vos les gràcies per estar aquí durant aquestes hores. Donar-vos les gràcies a totes les persones que heu participat, sobretot a les tres ponents que estan aquí i a l'Abel que no ha pogut venir, i us convido a que us quedeu ara, que posarem una mica de música, hi haurà barra i estarem aquí fins les 12, pues, de mamarracheo i gozándolo todas. Així que moltíssimes gràcies. Ah, i perdoneu, bueno, aplaudiu. Vale. Molt bé.